optatibus, per favor, vagi a la sala de Dermo Ciutadania. Senyoretes adúlteres, sisplau, abstenguin-se de masturbar-se en públic. Els recordar que tenen una sala habilitada per tal activitat. Senyors clients, l'hospital disposa d'aparells especuladors, de servei de McDonald's i perversions vàries. En cas de desitjar alguns serveis especials, posin-se en contacte amb la secretària del Vaticà. Moltes gràcies. Tinc, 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 tinc. Ah, per cert, per sobreviure, beguin whisky. Tenim 100.000 hores aquí sempre. I ara els espanyols foten dos ABCs, una bandera espanyola i... I un altre aquí, que no s'entén ni què... Aquí també diu... Aquí també diu Catalunya no sé què, Rajoy no sé què... Jo crec que... No sé, no sé... Què diu? Jo aquest no me l'he mirat gaire. Què diu? Trobo que... No sé, hi veig moltes paraulotes, eh? A veure, men... Mira, parla sí. De masturbació. Ho va dir ara... Podríem anar a la sala aquesta després. Troba. Perquè estarem aquí amb l'assegurança. M'ho aniria bé. Total li va bé sempre això. No ho sé. Ja que podria estar en compte. El mirall es fa gran, com les meves pupil·les. I l'habitació queda fosca i m'hi acostumo. Feliu. Perfum de mi, del meu perfum i del fum de la cigarreta que s'escola per entre els cabells i els pèls de Maria, que arranco un cop al mes, i els pits es mouen, els naturals, els de silicona, suaus, com una vaca deixant remar la corrent. No penso en ell ni en tu, en mi, i m'excita que m'estimi tant. El mirall s'entela, s'estreny, i la música s'aixorda amb els meus crits ofegats. Ai, els veïns. I tinc els dits amagats entre les cames, jugant, com els nens petits, el toca-toca, amb les textures dures. Tu creus que la Montserrat Cavaller es masturba? Perquè, a veure, aquest no t'aprendis, diu. La forma hostia, diuen. Jo només veig mames en l'aire, una Montserrat Cavaller de 90 anys. Sí, 90 anys i masturbant-se, jo espero també. Ah, mira, veus, aquí se queixen d'Espanya. Plural, plural, aquesta Espanya, que fumo ducados. Aquí aquesta també en té un, de fumar. Ah, mira, tenim servei de taula, eh? Tenim servei de bar, però no es pot fumar aquí, a la sala d'espera. No sé, quines assegurances cada dia? Diu, 5:08. No puc encendre'm una altra cigarreta. El cendré sabrà que fa massa estona que m'espero. I bé, el client aquí tranquil, amb la bici, amb el deixa aquí tot... I aquestes del bicing s'han de tornar. Putes fashions, estic fins als collons, tio. Tenc un bicing incontrolable. No puc aparcar dins aquesta ciutat. La plaga és de Picasso. Tenc bicing. Una mena de bici. No, què em passa amb aquesta ciutat? És que trobo que tothom ha d'anar fent el mateix. Borratxes de botigues. N'hi ha moltes de botigues. Però totes són iguals. Contemples un aparador, un dos, tothom vesteix el mateix, ningú no pensa, els absorbeix la silueta perfecta dels cànons establerts, que tots ho emprova i res no li cau bé. En un mirall trucat perquè tots comprem l'objecte desig que no es ven d'un empresari ric que s'enriqueix i ballen les arrugades, la música dels principals i cames joves s'envelleixen volent fer-se grans i s'amunteguen vicioses davant portes lliscants. A dins no s'hi pot fumar, però hi venen llaminadures i espelmes de Maria per decorar. La cumba ara va de marca i la pija el dissabte tot s'ho gasta en una armilla de la model que s'esnifa el pressupost quan tothom la veu. I planten quatre arbres, vora l'excés de formigó, així la sortida del cap de setmana neteja els pulmons i la butxaca en un bosc empaltat d'una sola branca.